DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo. Molt bona nit als seguidors de la Diari i que a més us agrada la música. Soc Manel López i avui portem uns continguts especialment per a DJs, però que són totalment compatibles amb els que us agrada la música en general. Tindrem l'inventor dels megamixes Mike Platinas, que parlarà d'artistes que han versionat en un altre idioma les seves cançons. J.M. Sánchez amb els clàssics ballables, notícies, novetats. Avui parlem de Taylor Swift, que ha destronat a Bad Bunny com l'artista més escoltat a l'àmbit mundial a Spotify, després de 3 anys consecutius, tot i que Bad Bunny manté la primera posició a Espanya. Forbes ha titulat a Bad Bunny com el rei del pop, desencadenant la polèmica entre els fans de Michael Jackson, ja que tradicionalment és el títol del difunt rei del pop. A Espanya, el músic Quevedo ocupa la segona posició, destacant amb 3 èxits notables, com per exemple Playa del Inglés, que va ser la cançó més escoltada al 2023. Taylor Swift no figura entre els 10 artistes més escoltats al nostre país, amb la música urbana llatina dominant la llista. En l'àmbit mundial, les llistes de Spotify mostren que Swift lidera amb 26.000 milions d'escoltes, superant Bad Bunny. Forbes, com he dit abans, ha titulat Bad Bunny com el nou rei del pop en un article que destaca el seu èxit global i la seva capacitat per connectar amb les audiències a través de plataformes de streaming i xarxes socials. I el raonament següent és: Madonna ja no és la reina del pop, hauria de ser Taylor Swift? Què en penseu de tot això plegat? Comenteu a les nostres xarxes. En la llista World 100 Best Clubs 2023 ha estat reconegudes 12 discoteques catalanes. Catalunya encapçala la llista amb 12 locals, destacant Barcelona amb 9 i altres ciutats com Girona, Tarragona i Lleida, amb la discoteca Biloba. En la gala Ibiza va rebre el premi a la millor discoteca del món, seguida d'Omni a Las Vegas i Ushuaia a Ibiza. Biloba Lleida representa l'oferta nocturna de Lleida i contribueix al reconeixement internacional de l'escena catalana. A més, Sutton Barcelona va rebre el Golden Moon Award pel seu compromís amb la seguretat. L'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat de Catalunya va ser premiats amb la seva col·laboració en matèria de seguretat a la Barceloneta. Espanya lidera amb 27 discoteques a la llista, reflectint l'excel·lència, diversitat de l'oci nocturn al món i sobretot aquí a Catalunya. Abans de presentar una de les novetats, m'agradaria presentar-vos el nostre últim track com a Looper Funk. La cançó es diu Let's Go. I ara, nou vídeo i track de Steve Aoki i Timmy Trumpet. Sons molt ballables per aquest hivern. Yo, Timmy, check out the track, bro.
Les novetats són part important del nostre programa i una part molt important, very important, és Mike Platinas. Mike, bona nit. Bona nit a tothom, bona nit DJs de Lleida, bona nit Manel. Estàs bé? Tu estàs Molt bé, estic entusiasmat. Com ja sempre. ens queda un mes exacte Sí. per canviar d'any, Sí senyor. perquè avui estem a dia 1. Exactament. I també salutació, això s'ha de dir, a tots els que després ens veieu a través de YouTube. Avui parlarem de música, com sempre, però de música En quin idioma? que té versions, efectivament, que té versions. Quan pensem en versions en anglès, en castellà, quan pensem en això, a mi una de les primeres cançons que em venen al cap, com a tema número 1 a les pistes, és Boys Town Gang, Can't Take My Eyes Off You, de l'any 82. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. Oh, I wanna. I ja sé que molts recordeu, poder els més viejunos del lloc, recordeu que hi havia una versió anterior de Matt Monro que va ser número 1 a Espanya a l'any 65, que era aquesta mateixa cançó, però cantada en castellà, cantada en espanyol. I molta gent diu, no, és que l'original és de Matt Monro. Doncs no, resulta que no, que l'original és de 2 anys abans, en anglès, de Frankie Valli. I això demostra que això de les versions i els canvis d'idioma i tot això ha passat sempre durant la història de la música. Cançons que pensem que són originals en espanyol, originals en anglès, al revés. I avui parlarem de tot això. L'original, per cert, l'original de Matt Monro, sí, la que alguns pensen que és l'original de Matt Monro, és aquesta. No puedo creer que es verdad, que tanta felicidad haya llegado hasta mí y simplemente aprendí. Sí, bé, tots més o menys. Però les dues són una passada, són superxules. Sí, Home, la primera és veritat que jo recordo que Sí, l'han apuntat. quan jo era jovenet i sonava a la pista, començava, el toc aquest, deies, ostres, que xula, no? Sí. Era molt xula. I totes en femení, corrent cap a la pista. Avui parlarem de cançons que coneixem en la seva versió en anglès, però que els artistes originals també van fer una versió en espanyol. I començarem amb els reis del funk, del funky disco dels 70 i part dels 80, que eren Kool and the Gang, i un tema de l'any 80 que es deia Celebration. Sí, la coneixem. Doncs del mateix grup dels propis Kool and the Gang hi ha una versió en espanyol. A celebrar. Celebremoslo con Dios. A celebrar. Invitados quedan los latinos a celebrar la fiesta merecida. És que... Atenció, perquè... Aquestos no van anar a classe més d'un dia, Sí, però la versió en espanyol, o sigui, la versió en anglès diu, celebremos los buenos tiempos, vamos. I això es converteix en el castellà en celebrémoslo con Dios. Pam! Per art de màgia s'ha convertit en una cançó religiosa. Això és el que tenen a vegades les traduccions, que quan canvies d'idioma i tradueixes, home, el traductor li va bé la traducció aquesta, o igual el traductor és un estudiant d'espanyol que fa la traducció. També podria ser. La part guai és que parla una mica de... té una espècie de feeling com d'unitat hispana, unitat llatina, perquè parla de Bolívia, parla d'Espanya, parla de Paraguai, de Santo Domingo, d'Argentina, a la lletra en espanyol. Con Puerto Rico celebrará, también Brasil y Panamá. Los mexicanos celebrarán con Ecuador y El Salvador. Y Argentina celebrará, Colombia sí, también lo hará.
venezolano celebrará. Cuba y Perú también lo harán. Amb la qual cosa, amb aquest aspecte, bé. Per tant, amb tot i que la part religiosa és una mica estranya, perquè té res a veure amb l'original, però la donem per bona. Un altre tema que tots coneixeu sí o sí, perquè per molts és la cançó més representativa del so disco dels 70, és Gloria Gaynor i el seu I Will Survive de l'any 78. Aquesta. How to get along and so you're back from outer space. I just walked in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock. I should have made you leave your key. If I'd have known for just 1 second you'd be back to bother me. Oh, now go. I també té una versió en espanyol cantada per la pròpia... Bueno, en espanyol. En un espanyol macarrònic, que costa molt d'entendre, pobreta, sobre que va fer l'esforç a aplaudir, de la pròpia Gloria Gaynor. I la cançó en espanyol es diu Jo viviré. És aquesta. Que tu maldad intentarías volver para tratar de hacerme mal. Mi puerta te desistirá y nunca más volverte a hablar, ya que si solo regresabas era para molestarme de mí. Com a curiositat, us comento que originalment no va sortir com a cara A, sinó que va sortir al mercat una cançó de Gloria Gaynor que es deia Substitute, l'any 78. No es va menjar un quico, no es va punxar pràcticament en ràdio, no va punxar ningú en discoteques, tothom estava molt mosquejats al segell discogràfic, i fins que la pròpia Gloria Gaynor li va portar al Maxi a un dels DJs de Studio 54, d'Estudi 54 a Nova York, i li va dir: mira, sisplau, punxa'm aquesta cançó, que és que no em fan cas enlloc, que no l'estan punxant enlloc. I ell diu: sí. La va agafar, la va escoltar la cara B, va dir: home, però si la cançó guai és la cara B. I què va passar? Que es va punxar a Studio 54 la cara B, i hi havia gent d'emissores de ràdio, van dir: hosti, que guai, van punxar la cara B, i la va convertir en número 1 a tot arreu. Mare Va meva. ser la cara B, que és I Will Survive. I a més és un clàssic ja que ha tingut la sort de viure diverses èpoques bones, perquè la versió aquella que va sortir del... Hermes ara? Això mateix. Als 90 també va triomfar i amb això va tornar una altra vegada. I una altra cançó que us posarem avui, també, que tots coneixeu perfectament, és un dels grans temes, una de les grans power ballads, una de les grans balades potents de l'entorn heavy i rock dur, perquè ens entenguem, Scorpions, i el seu Wind of Change, de l'any 90. Doncs mira, resulta que d'aquesta cançó, d'aquest temazo, hi ha versió en rus i versió en castellà, cantades pels propis Scorpions, que sembla bastant al·lucinant. Però ara us diré el millor. En espanyol s'anomena Vientos de Cambio, que és exactament el que vol dir en anglès. Però la lletra en anglès diu: Take me to the magic of the moment and the glory. O sigui, traduït seria: llévame a la magia del momento y a la gloria. I resulta que la versió en castellà diu exactament això. Verano atardecer, soldados a pasar, escuchando vientos nuevos. Com podeu veure, la traducció és fantàstica, Per tant, això... No passa cada dia. No passa cada dia. Perquè això és com al cine, que a vegades no té res a veure. Sí, això passa moltes vegades al món de la música, fan unes traduccions macarròniques, i en canvi trobes altres casos com aquest que dius: ostres, però si la traducció és fantàstica, no? I a més, clar, com diem, avui us hem ensenyat, us hem demostrat que existeixen alguns grans hits del món de la història de la música, del món de la música, històrics, que
que han estat números 1 mundials i que el propi artista, el propi grup, ha fet una versió cantada en espanyol. Una cosa que realment és d'agrair. Sí. I és d'agrair, la veritat és que és d'agrair. I a vegades això, per què creus que pot ser? Perquè la discogràfica creu que s'hauria de fer aquesta versió o perquè hi ha algun component del grup que vol una versió en castellà o en espanyol? Això depèn de cada cas. Depèn de cada cas, però el que us dic és que en moltes ocasions és una qüestió de màrqueting. Pensen que pot haver un bon mercat, perquè aquesta nova sèrie de cançons originalment en anglès que tenen versió en espanyol per part del propi grup artista, aquesta sèrie nova que comencem avui, farem segurament mínim 2 o 3 capítols. Hi ha casos que ja veureu, hi ha Michael Jackson, hi ha Abba, o sigui, flipareu perquè hi ha casos espectaculars. Però això serà a partir de la propera setmana, Manel, que continuarem amb aquesta sèrie i jo crec que us sorprendreu. Bueno, jo crec que la setmana us sorprendreu. Aquest tipus de versions, el que s'ha fet moltíssimes vegades, és del castellà a l'italià i de l'italià al castellà. Sí, senyor. Molt bé, Manel. Però de l'anglès a l'espanyol, de l'anglès al castellà, ja no és tan habitual. Aquí ja costa més, Com a curiositat també, te tinc que dir que ja saps que hi ha un grup que m'agrada molt, que són els New Order. No em diguis, de veritat? Sí. New Order ha arribat a fer una versió en japonès del Crafty, d'un dels clàssics de New Order, en japonès, cantant en japonès. Que jo crec que per un anglès també ha de ser algo... Això té molt de mèrit, Molt de mèrit, Home! I jo no sé per què, perquè tampoc no li trobo massa... Que ara m'ha vingut al cap. Julio Iglesias, que ha fet versions també, inclús en japonès, que recordar. Vull dir que sí que els artistes, per un tema de màrqueting i d'obrir mercat, alguns s'atreveixen a cantar en altres idiomes, perquè a vegades els resultats són bastant... I te puc fer una proposta? Digues-me. Quan fem el programa en japonès? Quan tu trobes un sistema d'intel·ligència artificial... Bueno, ja saps que ja ho tenim, això, Sí, ho tenim. Un dia com a curiositat, igual ho podríem fer, això. Un trosset per riure una miqueta. I tant. Un trosset per riure. Va, doncs, amb riure us diem adeu. Us donem gràcies per la paciència, com sempre, i recordeu que el proper DJs de Lleida, amb el Manel López Mamomo i amb mi, el trosset que estic jo, veurem, no únicament escoltarem, sinó veurem alguns casos bastant sorprenents, perquè el proper capítol ens toquen Madness, tinc la xuleta, ens toca Blondie, ens toca Michael Jackson i The Police. O sigui que flipareu bastant. Mike, com sempre, moltes gràcies. A vosaltres. Vinga, adeu. Adeu. Gairebé cada setmana el David Guetta treu cançons noves, però les trobem tan interessants que no podem evitar posar-les aquí, o almenys aquest bocinet que hem posat. Continuem ara amb també moltes cançons molt ballables per J.M. Sánchez. Hola, amics amants de la música, preparats per una explosió d'energia amb una de les bandes més emblemàtiques de tots els temps. Estem parlant de l'agrupació formada als anys 70 i que porten com a nom Earth, Wind and Fire, i el tema que ens portarà a la pista de ball és Let's Groove, una joia llançada al 81 i que ràpidament es va convertir en un èxit mundial. Tant al Regne Unit com als Estats Units va assolir la posició número 3. La màgia d'aquest tema rau en la combinació de ritmes funk i la brillantor del disco i una descomunal energia positiva. Us deixo amb una experiència auditiva inolvidable. Saludem ara a tots els amants de la música electrònica.
anem a endinsar-nos en els vibrants anys 90. Ens situem concretament al 92. Parlem de Bizarre Inc. i la enginyosa Angie Brown amb el seu memorable I'm Gonna Get You. Tot un èxit pràcticament instantani. I no és difícil d'entendre el per què, ja que la combinació de ritmes house i la potent veu de Angie crea una espiral d'emocions i energia positiva que invita a perdre's a la pista de ball. Va encapçalar les llistes Billboard Dance Club i l'Official Singles Chart. Queda aquí el testimoni i l'impacte d'aquesta cançó. Bé, fins aquí la nostra intervenció per avui divendres. Sigueu feliços, tingueu un molt bon cap de setmana. En Gavina, per a tots vosaltres, J.M. Sánchez. Doncs arribem fins aquí. Esperem que els nostres continguts us hagin agradat. Avui han sortit nous tracks com la nova de Beyoncé, Pink, Lana Del Rey, Nena Da Conte, L'Arrebato, Carlos Vives, Thalía, King, nova col·laboració de Dimitri Vegas i Like Mike, Tiesto i Dido. Nosaltres tornem d'aquí a 2 setmanes, ja que divendres vinent és festiu. I tornarem amb la segona part de les cançons cantades pels seus propis autors, però en altres idiomes, amb Mike Platinas. Tornarem amb J.M. Sánchez, novetats, notícies. Si voleu, ens veiem aquesta nit i demà dissabte, allà al Comèdia, posant aquesta música que us agrada ballar, aquests clàssics. Gràcies i adeu. DJs Lleida, amb Manel López, Mamomo.